Hola, estimați amics! Aquest és un dels 33 vídeos en 33 idiomes que he fet tot sol utilitzant només traductors automàtics, sense cap ajuda d'altres persones. Fa 13 anys jo sabia només 3 idiomes, rus, anglès i ucraïnès. Llavors vaig començar a desenvolupar el meu propi mètode d'aprenentatge de llengües estrangeres que jo anomeno Dobrolien. Avui puc escoltar audiolibres, conferències, notícies i veure programes d'entrevistes i documentals en més de 20 idiomes. Vaig trigar 15 anys a aprendre a escoltar la meva primera llengua estrangera, l'anglès. Utilitzant el meu mètode en la seva forma actual, en un termini de 3 mesos, puc aprendre un idioma com l'alemany, el francès o l'espanyol des de zero fins al nivell d'escoltar audiolibres o notícies senzilles. En els meus futurs vídeos parlaré de l'aplicació pràctica de les meves idees, però aquí us vull donar una visió general sobre com el meu mètode és diferent dels altres. L'objectiu més important en l'aprenentatge d'idiomes és la comprensió auditiva. Tan bon punt hagi après a escoltar un idioma, fins i tot si deixeu d'aprendre-lo formalment, encara podeu escoltar-lo en el vostre temps lliure amb un reproductor de MP3 o mirar vídeos en línia. En aquest cas, no només no oblidareu mai el llenguatge, sinó que seguirà millorant per si mateix, mentre esteu escoltant o mirant alguna cosa interessant. Si voleu aprendre a escoltar un idioma, necessiteu saber desenes de milers de paraules. Cap trucs per a la comprensió auditiva pot ajudar, tret que sapigueu paraules suficients. Però aprendre-los no és tan difícil com la gent pensa. Altres mètodes d'aprenentatge d'idiomes o seleccioneu uns quants centenars de paraules i poleixen-los a la perfecció mentre ignoren tota la resta, o afirmen que les paraules cauran en la vostra memòria per si soles, si només escolteu o llegiu de manera passiva, fins i tot si no intenteu estudiar-los a propòsit. La meva idea era trobar el mitjà daurat entre aquests extrems. Cal estudiar paraules, però cal fer-ho de manera eficient. Els heu d'aprendre prou bé per escoltar-los, però no us podeu permetre el luxe de perdre massa temps en cada paraula. Si no podeu entendre el llenguatge parlat, hi ha dues raons possibles. Ja sigui el vostre vocabulari és massa petit, o la vostra experiència auditiva no és suficient. En el primer cas, heu de llegir i aprendre més paraules. En el segon, heu d'escoltar més. Per distingir un cas de l'altre, he inventat un paràmetre que anomeno PPD, paraules per una paraula desconeguda, que es basa en el percentatge de paraules desconegudes en els textos. Al començament d'aprendre un nou idioma, el meu PPD normalment és entre 2 i 5. Quan arriba a un nivell entre 50 i 70, començo a escoltar els meus primers textos. PPD també em manté motivat, perquè en qualsevol moment puc verificar si faig progressos en el meu aprenentatge d'idiomes. Al començament de l'aprenentatge d'un nou idioma, només escolto cançons i paraules de diccionaris en línia que parlen. No faig exercicis d'audició, generalment no escolto textos simplificats, no escolto mentre estic llegint i no faig cap altre trucs. Si no conec prou paraules, llavors aquests trucs no ajudaran. I si sé prou paraules, els trucs no són necessaris i no té sentit perdre temps amb ells. L'única excepció d'això eren els parells de frases en 2 idiomes. Però ni tan sols això és necessari i només les vaig escoltar en algunes de les meves llengües. Informació avorrida és molt més difícil de recordar. La clau del meu mètode és llegir textos reals i interessants i aprendre paraules d'ells. Els textos poden ser tot el que vulgueu: llibres, diaris, cançons, articles científics, fins i tot xarxes socials. Qualsevol cosa que sigui interessant per a vosaltres personalment. Jo, per l'aprenentatge d'idiomes, faig servir tot, inclosos els subtítols de pel·lícules, obres de literatura, articles a internet, comentaris a les xarxes socials, etc. I fins tot avui, si m'escriviu un comentari, escriuré i aprendré totes les vostres paraules que jo no sé. Com més interessants siguin els textos, millor recordareu les paraules que apreneu d'ells. A més, si llegiu sobre els temes que vosaltres trobeu interessants,
obtindreu paraules relevants per als vostres interessos. Després d'haver escrit les noves paraules, els estudio durant els pròxims dies, utilitzant les meves pròpies tècniques de memorització. Aquesta és la part clau del meu mètode i us explicaré molt més en els meus vídeos posteriors, després d'explicar la filosofia general del meu mètode. No memoritzo llistes de colors, números, mesos, ni tan sols aprenc l'alfabet. Només estudio taules i llistes quan realment les necessito o quan vull organitzar i millorar el coneixement que ja he obtingut de la lectura. No faig exercicis escrits. Quan vull escriure alguna cosa, escric cartes reals, comentaris i missatges als llocs web de xarxes socials, utilitzant traductors en línia, regles de gramàtica i la meva pròpia experiència que he obtingut en llegir i escoltar. Generalment, no estudio les regles gramaticals al principi d'aprendre un nou idioma. Com a màxim, puc llegir un petit fullet o articles d'introducció a internet. Abans d'haver obtingut prou experiència amb el llenguatge, la seva gramàtica serà avorrida, difícil de recordar i extremadament desalentadora. Començo a estudiar seriosament la gramàtica només quan conec gairebé totes les paraules dels exemples dels llibres de gramàtica. Si no puc trobar un llibre de gramàtica prou bo, llavors utilitzo els llibres de text. Normalment també ho fa en una etapa posterior del meu aprenentatge, quan ja conec la majoria de les paraules, perquè puc llegir ràpidament els textos, diàlegs i exemples simplificats, i concentrar-me en les regles gramaticals. No aprenc paraules de targetes ràpides, quaderns o de llistes de paraules d'ús freqüent. Totes les paraules que necessito poden i han de ser memoritzades i conservades en la memòria, llegint o escoltant alguna cosa real i interessant. No guardo llistes de paraules que he escrit i estudiat una vegada. Si entenc el significat d'una paraula mentre estic llegint, llavors per definició conec la paraula. I si no entenc el seu significat, llavors no sé la paraula fins i tot si la vaig estudiar moltes vegades. En aquest cas, escric la paraula i l'estudio de nou. Sovint la gent imagina que si han dedicat algun temps a una paraula, ella els deu alguna cosa pels seus esforços. I fins i tot si l'han oblidat, mai no haurien de tractar d'aprendre-la de nou. Aquesta actitud està molt equivocada, perquè algunes paraules, sovint paraules importants, com els pronoms i les preposicions, han de ser memoritzades diverses vegades. No aprenc diàlegs. En converses reals, la capacitat d'entendre altres persones i d'improvisar, basada en un gran vocabulari, és més important que la capacitat de parlar amb frases perfectament memoritzades. Les persones que parlaran amb mi no han llegit els diàlegs del meu llibre de text i no em respondran de la manera que espero. Mai he parlat amb ningú en la majoria dels idiomes que entenc, perquè mai no he hagut de fer-ho. No obstant això, utilitzo tots els meus idiomes amb regularitat per llegir i escoltar. Augmento el meu vocabulari i si he de parlar-los, fàcilment vaig a aprendre frases i paraules que necessito per a les meves primeres converses. L'important és que entendré el que la gent em dirà i que tinc un vocabulari passiu suficient que s'activarà si començo a usar-lo. La majoria dels mètodes no són adequats per a totes les etapes de l'aprenentatge de llengües. Després de llegir un llibre de text o haver completat un curs a l'escola, la gent sovint no sap què haurien de fer a continuació. Amb el meu mètode podeu aprendre un idioma des de 0 fins a qualsevol nivell pel qual teniu temps i desig. Fins i tot quan estic llegint llibres en la meva llengua materna, escric i memoritzo paraules utilitzant el meu mètode. Per utilitzar el meu mètode no cal gastar diners, excepte per comprar un bolígraf i paper. Podeu llegir textos gratuïts, escoltar cançons i utilitzar diccionaris a internet. Sovint això és molt més convenient i útil que cares llibres de text i diccionaris de paper. No necessiteu professors o llocs web especials
per utilitzar el meu mètode. Són només una pèrdua de temps i diners. Si voleu que el vostre coneixement del llenguatge sigui perfecte, podeu demanar-li a un parlant natiu que us critiqui, tal com jo en els meus vídeos us demano que em critiqueu. En qualsevol cas, podeu llegir tots els fets sobre el llenguatge en llibres de gramàtica, llibres de text i articles d'internet. I memoritzar paraules, escoltar i acostumar-se al llenguatge és alguna cosa que sempre hauríeu de fer vostès mateixos. Això és el que ningú no pot ensenyar. En els meus pròxims vídeos explicaré detalladament cadascuna d'aquestes idees, des de la filosofia general del meu mètode fins a consells pràctics i concrets. Gràcies per veure el vídeo, si us plau subscriviu-vos al meu canal i escriviu els vostres comentaris. Moltes gràcies!